I avui la pregunta és la fem a ells. Com estan aquestes farmàcies ara? Econòmicament no estem recuperats i tardaran molt en estar recuperats. El que passa és que la vocació de servici que tenim els farmacèutics ens fa que s'oblidem moltes vegades d'això, que es clavem en líos financers molt seriosos, perquè a l'abast el que importa és atendre al pacient, que és el que realment està patint. Però la realitat és que van a tardar en recuperar-se. Imagina que no havíeu viscut una situació com esta abans, no? Per sort no. Per sort és novedosa i ens agradaria no tornar, però s'ha ensenyat molt. És més, aquest estiu, en agost, em va cridar un company de Zamora dient-me què vau fer ahir en la Dana, perquè nosaltres ara tenim persones desplaçades que no estan en el seu poble perquè s'han tret fora per els incendis que van tindre i com podíem atendre-los. Ens van estar demanant ja aquestes experiències front a les catàstrofes, també ens ensenya i si les compartim poden ser més útils.